parlem d'assaig així a la Fira del Llibre de València, l'edició de 2015, i presentem aquella dolçora amarga, la tradició amatòria clàssica en el Curial Euelfa, de Sònia Gros Lladós, que ha publicat la Universitat de València. Sònia, benvinguda. Aquella dolçora amarga, presenta'ns aquest treball. Bueno, el títol del llibre té relació amb unes paraules que apareixen en el pròleg de la novel·la que fan referència a l'amor. No? En el pròleg, el narrador adverteix els lectors contra els perills de la passió amorosa i fa servir aquesta expressió per referir-se a l'amor, diguem, abocant el llenguatge de Petrarca i, en definitiva, abocant la tradició clàssica com Petrarca sabia perfectament. Però anem a recordar Curial Euelfa. Sí. Curial Euelfa és una de les grans obres de la literatura en llengua catalana del 400. Una de les obres que no és desconeguda, perquè es va descobrir a finals del segle XIX el manuscrit i des de principi es va apreciar la qualitat del text i ha estat estudiada i llegida, però sempre ha quedat una mica enfosquida per l'ombra del tirant, que és la seva germana gran. No? Aquesta novel·la, diguem que ha rebut una embranzida important en els darrers 20 anys, amb estudis, amb edicions, amb traduccions en llengües estrangeres, s'estan traduint a les principals llengües del món, i en part aquesta línia de recerca està encapçalada per investigadors de la Universitat de València i d'Alacant. És una novel·la fascinant, una novel·la divertida. Que te vas a dir a tu. Exacte. I una novel·la que jo crec que val la pena llegir, conèixer. A més, és més curteta que el Tirant i això anima també la gent a vegades, no?, a endinsar-se en el món d'aquestes novel·les. Anem a parlar d'aquests motius amorosos que tu has treballat. Quines figures són les que trobem dins del Curial? Quines imatges amoroses són les que trobem? I quines fonts? Exacte. Aviam, a mi el que m'ha interessat, jo soc filòloga clàssica, el que em va interessar quan jo vaig llegir aquesta novel·la va ser l'apreciar, el descobrir com aquest llenguatge amorós dels dos poetes eròtics, especialment llatins, però que veuen de la tradició grega, estava clarament present. Ja se sabia des dels inicis de la recerca que la presència del món clàssic en aquesta obra era important, però potser calia aprofundir una mica en aquest discurs i anar-ho examinant en detall. No? Clar, un examina els textos dels poetes com Ovidi, que sempre va ser el poeta més conegut, però també altres poetes, eròtics llatins, i se n'adona que realment el seu llenguatge, l'essència del seu llenguatge està present en aquesta obra. I bueno, aquesta és una miqueta, la primera part del treball està dedicada a aquesta recerca, que també pretén que sigui bueno, amena i que, evidentment, el llibre és un llibre d'assaig dirigit a un públic d'especialistes, però també... L'autor del Curial, que és anònim, havia llegit Ovidi. Evidentment. La Metamorfosi, creus que... Sí, bueno, potser la sí, jo crec que sí, sí. I de manera indirecta els coneixia a través de Boccaccio, que és un, diguem, el personatge que està dedicat a la segona part del llibre. Era un humanista, l'autor? Bueno, sobre això hi ha molta polèmica. Hi ha gent que diu que sí, hi ha gent que diu que no, que de cap manera... I què diu Sònia Gros? Jo penso que és humanista, entenent l'humanisme com en un sentit molt ampli, en el sentit d'una imitació, una imitació que vol ser conscient de la literatura grecollatina a partir dels models italians, que sí que hi són evidentment presents en aquesta obra. Això sí que no es pot negar. Parla un poc d'aquests models italians. Has nomenat a Boccaccio, has nomenat sí. a Petrarca... Sí. Bé, la recerca sobre Petrarca i sobre Dante ja, diguem, estava força avançada. No? Ja són els primers autors que es va començar a estudiar, ja en va parlar Francisco Rico, Julia Butinyà, molta gent ha estudiat. Jo em vaig inclinar per la presència de Boccaccio, perquè Boccaccio és un autor clau en la transmissió de la literatura llatina antiga i en especial d'Ovidi. I el que vaig fer és examinar bàsicament el de Cameron, perquè ha donat tant de sí que ja no hi havia marge per fer més, sense fer una obra massa pesada, i no, anar veient com aquell llenguatge eròtic dels autors llatins, no, el recull Boccaccio amb una obra ja en narrativa i en llengua vulgar, com farà després l'anònim en català, i una mica com li serveix de model literari i també com a un model que li serveix per filtrar els autors clàssics. I després de Curial, quina influència ha tingut el Curial Euelfa en la posterior literatura catalana? Clar, n'ha tingut molt poca perquè és el que té de bo i al mateix temps és un desavantatge el Curial, és que l'obra es va fer, se suposa que a mitjans segle XV, però aquesta obra, diguem, va desaparèixer, es va perdre. Aquesta obra es va recuperar en un manuscrit en el Fons Antic de la Biblioteca Nacional a Madrid cap al 1860
i Milà i Fontanals la va donar a conèixer l'any 1876. Per tant, és una obra de recerca recent i és una obra que va passar desapercebuda. És un misteri, això té molts inconvenients en la recerca, però al mateix temps és molt suggerent. Per què es va perdre? Per què va ser fortuit? Quizás és l'edició que normalment coneguem tots, si vaig dir Buixaca, la de Milà Fontanals. Sí, bé, també en aquest sentit s'ha avançat molt en els darrers temps perquè el professor Antoni Ferrando de la Universitat de València va publicar una edició crítica l'any 2007, és la gran edició crítica des dels anys 30 d'Aramon, i diguem, això ha propiciat un nou estudi del manuscrit. És un únic manuscrit i un manuscrit que va passar desapercebut. No? Per tant, clar, la influència, diguem, la influència literària és una influència pràcticament nul·la. El que passa que ara és una obra que s'està potenciant, que se li està donant, i se'ns serveix molt també per comparar amb altres obres de la mateixa època. Les preocupacions, els temes, el mateix llenguatge... I així, quedant-nos en aquesta idea que acabes d'anomenar, en aquesta pervivència, en aquest interès que té ara, així tenim la prova evident, aquella dolçora amarga, la tradició amatòria clàssica en el Curiare Güelfa. Sònia Gros, moltes gràcies per vindre així a passar aquests minuts amb nosaltres i per donar a conèixer, a parlar no sols la teua obra, sinó també a parlar del Curiare Güelfa. Moltes gràcies, molt èxit en les teues investigacions. Molt bé, moltes gràcies.